El guanyador del Premi Talent Cambra de Dret, Banca i Finances és StockCrowds, un software SaaS al núvol que permet a les grans empreses de consum, les anomenades Love Brands, crear campanyes de crowdfunding amb impacte. Vaig pensar que potser tenia molt més sentit que les organitzacions fessin crowdfunding des de la seva pròpia web, controlant les dades, personalitzant el procés i que el moviment de diners fos més transparent. I conjuntament amb el meu soci, Javier Villacampa i jo, vàrem engegar la companyia a finals de 2015 amb l'objectiu de convertir qualsevol web de qualsevol organització del món en un nou canal de finançament pels seus projectes. Nines Postils, responsable de l'àrea jurídica de la Welcome Talent Society i membre del jurat, va entregar el premi al temps que en valorava la importància del microfinançament per projectes, entitats i per l'economia col·laborativa de les societats contemporànies. Penso que nosaltres ara tenim l'oportunitat d'establir-nos probablement als mercats de parla hispana a través de la nostra oficina de Mèxic i també com a un dels líders a Europa a través de la nostra oficina de Londres, com un dels softwares, com una de les eines claus perquè les organitzacions captin finançament a través de les seves pròpies webs, mecanismes digitals per captar fons. El projecte desenvolupat per Sergi Pallarès crea campanyes directament a les seves pàgines web i canals digitals, enfortint el vincle amb la seva comunitat i amb control total sobre canals, diners i dades. StockCrowd és el projecte guanyador dels Premis Talent Cambra en la categoria Dret, Banca i Finances.